El menjador de l'Associació Tardor està en plena ebullició. Cada setmana preparen 7.000 menús i treballen els 365 dies de l'any. Aquesta setmana intenten que el menú sigui una mica més festiu. Els fogons no aturen. Cocinar y estar aquí, esto es mi gusto. Esto es mi vida. Tenemos pavo pequeño en plancha, con verdura, con arroz. Y esto es para gente normal y para musulmanes. Tenemos pasta con salsa de tomate, con atún. Són moltes les famílies que necessiten un cop de mà, no arriben a final de mes i les ajudes són primordials per superar el dia a dia, més encara durant aquestes dates nadalenques. La pobresa atura, nosaltres tampoc podem aturar. El dia que la pobresa atura, nosaltres tancarem, per supost, i contents i feliços, i tothom podrà disfrutar del Nadal a casa seva com voldríem que fos un Nadal per tots. Cada dia, fins a les 3 del capvespre, reparteixen menjar. L'objectiu és reduir els efectes de la pobresa i l'exclusió social. Intentem que tothom tingui un Nadal, vull dir, intentant normalitzar el Nadal de tothom, malament estiguin en el carrer o no tinguin recursos. I aquests dies, a més d'àpats calents, els més petits tenen una bossa amb regal sorpresa. La tasca dels voluntaris revifa l'esperit nadalenc.